precís per compartir emocions. Carme Via Sala va néixer a Sant Vicenç dels Horts i és on hi ha viscut sempre, al Serral. Va començar a escriure relats curts l'any 1992 i des d'aleshores ha guanyat uns quants premis. Un dels reconeixements més recents va arribar amb la seva primera novel·la, La modista i altres dones, que va aconseguir el Premi Literari Delta a la 8ª edició, la dels anys 2015-2016. És una vicentina implicada en la vida cultural i cívica del municipi. Avui també és la pregonera de la Setmana Santa de Sant Vicenç dels Horts. Un aplaudiment per Carme Via Sala. Il·lustríssima senyora alcaldessa, senyores i senyors regidors, mossèn Anton Roca, president de la Cofradía del Santísimo Cristo de la Salud i de Nuestra Senyora de la Soledad, president del cos de portants del Sant Crist, vicentines i vicentins que us heu aplegat aquest vespre a la plaça de Tots, bon vespre a tothom. Cofoia de fer aquest pregó des de la visió de persona nascuda a Sant Vicenç dels Horts i que sempre hi ha viscut. Que de ben petita, acompanyada de la mare, el pare i els avis, venia des del Serral, que llavors semblava més lluny, quan no hi havia la carretera de Sant Boi i les primeres cases començaven a l'alçada de l'actual parc del Mamut Venus. Anàvem al poble, expressió utilitzada per als meus veïns que encara avui fem servir per referir que anem al centre de la vila. Anàvem al poble a veure passar la processó, ben d'hora, i per trobar bon lloc al portal de casa dels meus oncles i on, encara avui dia, any rere any, amb la mateixa finalitat, veure passar la processó amb la família, ara ja acompanyada també dels meus nets. Recordo molt bé que el so del timbal i el picar de ganses dels vistosos armats, enmig de l'absolut silenci, produïen en la meva percepció de criatura un sentiment molt especial, que de gran perdura i que no vull perdre. Es coneix que pels vols de 1587, fa més de 400 anys, els nostres avantpassats ja representaven l'auto sacramental. Sembla ser que no en van tenir prou d'això que van decidir organitzar la processó. A poc van anar comprant misteris, introduint elements com els estaferms, dels que trobem els seus orígens en la guàrdia del baró de Cervelló, triats pel mateix baró entre els joves de cases benestants que escollia com a guardaespatlles. Aquesta guàrdia s'encarregava de l'ordre públic i, arribat el dia, encapçalaven la processó. En desaparèixer aquest cos entre els segles XVII i XVIII, es va suplir per nois vicentins vestits a la usança dels guàrdies. Més tard es van afegir els armats, el centurió, les cocorulles, els apòstols. Amb el pas del temps s'han anat incorporant millores en l'aspecte musical i literari, tant a l'auto sacramental com a la processó. Sempre gràcies a l'aportació de persones del poble, cadascú oferint allò que sap fer. Des de l'inici, i seguint l'ordre natural de les coses, cada generació ha realitzat canvis que de ben segur no sempre han estat entesos al moment i que més endavant són ja tan nostres que s'amalgamen en l'evolució de les persones, confegint el canvi necessari de cada nou temps. La tradicional processó del silenci de Sant Vicenç dels Horts i la representació de l'auto sacramental han arribat fins avui i, malgrat haver sofert algunes interrupcions, sempre se n'ha reprès la tradició,
gràcies al cos de portants del Sant Crist, que des de 1929 una bona colla de nois formaren, i a la col·laboració desinteressada i del tot necessària de tantes vicentines i vicentins que ens han precedit, els actuals i els que vindran. Des de fa 20 anys ja, la Cofradía del Santísimo Cristo de la Salud y Nuestra Señora de la Soledad incorpora als actes de la Setmana Santa Vicentina la seva processó al Dijous Sant. La Verge de la Soledat i el Crist són els passos que, bressolats lentament pels costaleros, passegen pels nostres carrers corulls de persones. Vicentines i vicentins, gent vinguda d'arreu. Cerquem els balcons baixos, engalanats amb bonics domassos que ens indiquen on es canten les saetes. Mirem amunt, es fa el silenci, els passos s'aturen. Sentiment, art i devoció es conjuren en la nit. Moments de reflexió i recolliment. Continuen els passos, fins a aturar-se sota un altre balcó. I un altre, i encara un altre. Passen les hores, es fa molt tard, però no hi fa res. Mescla de cultures, riquesa que uneix les diverses maneres de viure la Setmana Santa Vicentina. Diversa, per tant, rica. El sentit de la Setmana Santa, cadascú el viu a la seva manera, diuen. El cert és que la Pasqua cristiana celebra la mort i la resurrecció de Crist. Cal que recordem que totes aquestes representacions ens ho ensenyen gràficament. La forma de vida actual, els treballs, voler fer moltes coses en poc temps, les ofertes vacacionals, fa que ens allunyem dels nostres pobles quan arriben aquestes dates. Malgrat tot, penso que quedar-se a Sant Vicenç dels Horts per Setmana Santa també és una bona opció. Les tradicions no es mantenen per si soles. Cal que no faltin mai vicentines i vicentins que mantinguin aquestes tradicions i les transmetin. Les que ens venen d'antic i les més novelles. Entre totes es conforma la identitat del nostre poble, perquè hem de recordar que sense cuidar-les, les arrels moren. Bona Setmana Santa i bona Pasqua a tothom. Moltes gràcies. Gràcies, Carme. I enfilem ja la recta final d'aquesta presentació de Passió per Setmana Santa. Per fer-ne la cloenda ens acompanya l'alcaldessa de Sant Vicenç dels Horts, Maite Aymerich. Molt bona nit a tothom. Avui ens hem tornat a trobar aquí a la plaça, a les escales de la plaça de la Vida, per donar aquest tret de sortida a la Setmana Santa de Sant Vicenç dels Horts. La passió per la Setmana Santa, com hem vist en aquest tastet, és el nostre municipi tan gran i convoca tantes persones que l'any passat vam assajar de fer un canvi d'emplaçament i per poder encabir totes les persones que hi volguessin assistir. No ho veig perquè m'il·lumina una llum i no veig quan som, però jo veig molta gent. Doncs dèiem això, vam intentar fer un canvi d'emplaçament per tal d'encabir totes les persones que volguessin presenciar aquesta presentació i perquè també són moltes les persones que participeu i feu possible aquesta Setmana Santa. Per tant, havíem de buscar un emplaçament més ampli, que donés la solemnitat a la presentació i també que fos obert a tothom. Crec que ha estat un encert fer-lo al bell mig de la plaça de la Vila, perquè la nostra Setmana Santa és una de les manifestacions culturals més importants de la tradició vicentina i és també un referent a la comarca. Potser haurem d'anar pensant
en dissenyar algunes mantetes o buscar alguna solució per quan fa una mica de fred. Però crec que ha estat un encert que ens convoquem aquí, que la fem al carrer oberta a tothom. Malgrat el pas del temps i malgrat la diversitat de les vivències dels vicentins i vicentines pel que fa a aquests dies, la Setmana Santa a Sant Vicenç és ben viva i és plena d'emoció. Gràcies, Carme, abans deies tu el de mantenir les arrels. Nosaltres de moment no hem de patir perquè tenim una Setmana Santa amb una salut de ferro. Gràcies, Carme, pel teu testimoni vivencial, per explicar com de ben petita la Setmana Santa a Sant Vicenç era viscuda per la família. I m'ha fet gràcia que fessis aquest comentari de venir al poble des del Serral. Nosaltres també amb aquest nou emplaçament hem buscat això, posar-nos en la centralitat, a l'abast de tothom. Gràcies, Carme, també pel compromís que demostres amb el teu poble, per l'amor profund que tens a la paraula. Avui ens has regalat un pregó autèntic, vivenciat, nascut d'aquestes arrels més profundes de la família, de la tradició, del poble, i has aconseguit allò que només les escriptores com tu sabeu fer, desvetllar a través d'un relat un sentiment amb el que segurament molts i moltes de nosaltres ens identifiquem plenament. Sentir el teu testimoni, segur, almenys a mi m'ha passat, ens ha despertat, i de cadascú d'una manera diferent, d'una manera personal, les diferents vivències que tenim de la Setmana Santa. Ens ha traslladat en aquells moments, aquelles situacions, aquelles emocions que ja hem viscut en diferents etapes de les nostres vides. I en situacions també que ens reconforten per diferents raons. A moltes persones la Setmana Santa va associada a l'espiritualitat, al fervor religiós. A altres persones els remet als records de la infància, quan es vestien o ens vestien de cucurulla o passejaven pels carrers. Aquests records també de les reunions familiars, dels menjars típics fets pels pares o les mares, pels avis o les àvies, i per aquelles reunions en família que es perpetuen de generació en generació. La Setmana Santa de Sant Vicenç ens connecta amb les nostres arrels, arrels que venen de lluny, amb el nostre poble. Tal com heu dit, tenim una àmplia representació durant la Setmana Santa. Jo vull agrair, tenim a dos representants i dues grans entitats, el Joan Ruiz, president del cos de portants de Sant Crist i també de l'entitat. Moltes gràcies, Joan, per la feina incansable que feu, tu i tot el cos de portants, totes les persones al voltant de l'entitat, moltíssimes gràcies. I també al Juan Martínez, president de la Cofradía del Santísimo Cristo de la Salud i Nuestra Senyora de la Solidat, i també tota l'entitat, que feu una feina infatigable i cada any ens oferiu aquest dijous sant tan ben engalanat. Moltíssimes gràcies a vosaltres dos, a totes les dues entitats, i demano un fort aplaudiment per ells. Bé, com deia el regidor, com deia el Miquel Àngel, el regidor de Cultura, a l'inici d'aquest acte, a Sant Vicenç dels Horts, ens podem sentir molt orgullosos per la feina que fa la gent, per la feina que fan les entitats de forma totalment altruista en organitzar una Setmana Santa única a tot Catalunya, avalada pel temps, per la seva qualitat, per la seva tradició, veient com diverses sensibilitats es manifesten pels carrers, una sensibilitat que ens arriba a tots en forma de passió i que convoca moltíssimes persones, no només de Sant Vicenç, sinó de la comarca, de fora de la comarca i d'arreu de llocs diferents que arriben, de punts diferents que arriben de l'Estat. Aquests dies, a Sant Vicenç, s'escamparà olor de flors i olor dels ciris cremant que recorreran els carrers al ritme del so de cadenes i de trompetes.
una manifestació clara de la riquesa i de la diversitat cultural que tenim a Sant Vicenç dels Horts. I aquesta és la veritable senya que ens identifica, que identifica la nostra festa, la nostra manera d'entendre i de ser al món, la nostra manera de ser vicentins i vicentines. Perdoneu. Gaudir de la Setmana Santa vicentina és gaudir d'aquesta diversitat d'un poble ric, tolerant, respectuós amb les creences de la seva gent. Desitjo que tingueu una feliç Setmana Santa i que la gaudiu amb molta passió. Moltes gràcies. No marxi, alcaldessa, perquè ara l'ha d'acompanyar aquí força més gent. Per exemple, el regidor de Cultura, Miquel Àngel Camacho, endavant, la pregonera, Carme Viasala, sisplau, Juan Martínez, president de la Cofradía del Santísimo Cristo de la Salud i Nostra Senyora de la Soledad, i Joan Ruiz, president del cos de portants del Sant Crist. És el moment de lliurar uns obsequis a les persones que encapçalen tota aquesta força que fa possible la Setmana Santa, la passió per Setmana Santa que sentim a Sant Vicenç dels Horts. I aquest pròleg que ens ha deixat amb moltes ganes de veure tot el que teniu preparat. Doncs les flors són molt evidents per la pregonera i l'obsequi és un encenser per cremar l'encens tan típic d'aquests dies, un encenser en format típic de Setmana Santa. I ara els presidents de les entitats, sisplau. Són obsequis que pesen, I el president de la cofradia, sisplau. I podeu aplaudir. Hi ha algun regal més que les entitats volen lliurar a la pregonera, així que veurem què surt per aquí. El Joan ja el té preparat. Sí, i la cofradia també el té preparat. Mentrestant, Joan, si et vols acostar i explicar en què consisteix aquest obsequi, sisplau. Aquest obsequi és el 75 aniversari que vam fer nosaltres, el cos de portants, i llavors hem regalat un CD que vam fer fa 2 anys, perquè ens coneixin les cançons del que és l'Alta Sacramental, vam agafar i vam fer-ho amb la gent que canta ara, perquè llavors ens va fer així, llavors
que decidís mateix podem fer altres segmentals sense haver de dependre d'una gent que últimament s'està morint molt pobrets, s'ha gravit dues vies. Llavors hem de fer per nosaltres, llavors mai passava que tenim un CD amb totes les cançons de l'altre segmental. Doncs ara ja sí, arribem al final de la presentació de la Setmana Santa d'aquest any a Sant Vicenç dels Horts. Podeu consultar tot el programa d'activitats, el llibret que us heu trobat a les cadires. Moltes gràcies, molt bona Setmana Santa i bona nit.